Unes 200 persones s'han solidaritzat amb el poble marroquí durant el minut de silenci celebrat aquest diumenge al migdia a la plaça de Sant Roc. Divendres a la nit, un terratrèmol de magnitud 7 a l'escala Richter va assolar la regió del sud-oest de Marràqueix, provocant més de 2.000 morts i més de 2.000 ferits, a banda de les víctimes desaparegudes. La xifra d'afectats no para de créixer durant les darreres hores. Més de 6.000 veïns i veïnes sabadellenques tenen la nacionalitat marroquina i algunes famílies s'han reunit davant l'Ajuntament per donar suport a la causa. És molt trist perquè al recibir la notícia nos ha dolido mucho. És una notícia impactante que no la tienes en cuenta. Estamos con muchos rezos, muchos duaes, porque estamos aquí a muchos kilómetros de ahí para poder ayudar. La mayoría trabaja, los niños escolarizados. Sí que hay unas asociaciones marroquíes, sí que hay para aportar, para donar lo que se puede, ropa, dinero. No tengo familia en Marrakech, pero la familia grande es familia de Marruecos. Somos marruecos, somos marroquíes. Y cualquier cosa pasa buena, somos felices, tenemos la alegría, y cualquier cosa pasa mal, siente triste. Muy triste porque son hermanos, son nuestros paisanos, familia. Nuestros hermanos. Estaba dormida y enseguida salió un TikTok que le he visto, la verdad que duele mucho. Empezamos a llamar a la familia, si ha pasado parte del norte o si a donde vivimos nosotros, y resulta que ahí, gracias a Dios, que no ha pasado nada. Verles sufrir, salir a las calles, durmiendo en las calles, viendo cómo la gente pierde a sus familiares en su cara. Así. Cuando me enteré, al principio no sabía que era para tanto, pero luego cuando me enteré de las muertes, de la gente que está en grave, flipé un poco, la verdad, me asusté. Hay gente buena sí, que nos ayuda, eso está muy bien, pero cuando vi los comentarios, de verdad dije, estoy perdiendo la fe en la humanidad, de verdad, porque hay cada comentario que tú dices, es que no hay por qué. Per la seva part, l'Ajuntament de Sabadell posarà en marxa mecanismes per fer arribar diverses ajudes al Marroc. A partir de dimarts nosaltres treballarem directament amb entitats que estan sobre el terreny i per tant canalitzarem les ajudes cap a aquestes entitats i informarem a través dels mitjans de l'Ajuntament la població que vulgui col·laborar. També estem en contacte amb la comunitat marroquí aquí a Sabadell per si tenen algun familiar, algun desaparegut, per facilitar tots els contactes amb l'ambaixada, amb el consulat. De moment sembla ser que per sort bona part d'aquesta població que tenim aquí és de Tetuán, és de Casablanca, és del nord i per tant no està afectada. L'epicentre del sisme va ser la localitat d'Iguil, a 60 quilòmetres de Marràqueix, i ha estat el pitjor terratrèmol al país en els últims 120 anys. Milers de ciutadans han passat la nit al ras amb el patiment que es produís una nova tragèdia.